Estem així en els alumnes de cicle de grau mitjà de manteniment electromecànic. Els xiquets estan explicant els processos mecànics i físics que els aparells que tenien els romanos en la seva època ancestral. Val? I així ara mateix ha vingut un grup de segon de l'ESO i els xiquets estan explicant part per part tant el tema de les politxes, els arcos romanos, tota la part d'Arquímedes. Ara tenim aquí les catapultes i ara anem a anar també per la quadriga romana. Val? Aleshores, això és un taller molt interessant que els xiquets toquen i és una forma de que la física, aquest concepte que moltes vegades és un poc abstracte, tocant-ho, veient-ho, experimentant-ho, ho assimilen i ho entenen. Val? Aleshores, bueno, així estem i la veritat que molt encantats d'estar així el segon any, jo personalment. Val? El Merello en representació també de l'Uri Saguntini. Mirad, os explico un poquito esto lo que es, ¿vale? A ver, las acabamos de descargar. Funcionan, esta la probamos, funcionan, ¿vale? Aquí tenemos, mirad, dos artilugios romanos que gastaban en la batalla de día a día, ¿vale? Hoy en día el armamento militar está muy desarrollado, ¿no? Hay bazocas, misiles, tal, ¿vale? Entonces era todo propulsión lo más ancestral posible, ¿vale? Entonces ellos lanzaban piedras o lanzaban algún tipo de bola metálica o pétrea para romper la puerta o contra los castillos, ¿vale? Entonces tenían que ellos tirar de la física para poder lanzar un objeto que pesara a lo mejor 2 kilos, ¿vale? 2 kilos, una bola, ¿vale? Pues ahí estaban las catapultas y estaba el trebulet, ¿vale? El trebulet es diferente a la catapulta. El trebulet, aquí le falta una parte que es, aquí lleva colgando una cinta y una bolsa, ¿vale? Entonces, ¿qué ocurre? Lleva un contrapeso. Cuando el contrapeso gira, ¿vale? Esto se carga, ¿vale? Se pone la piedra en la cestica, se quita el disparador, actúa la palanca y luego al tener aquí una distancia que está proporcionada desde el eje de giro a la punta y de la punta a la cesta, tiene que tener una proporción. Entonces, cuando la viga sale disparada por los efectos de multiplicar la ley de la palanca, ¿vale? Y del látigo, del efecto látigo. Entonces, esto era más potente que la catapulta, ¿vale? A lo mejor esto podía lanzar una piedra que pesa 2 o 3 kilos, la podía lanzar 200 metros. ¿Vale? Que 200 metros es aproximadamente de aquí al edificio que hay allá. ¿Qué edificio que hay allá? Aproximadamente. Ahora hay 200 metros. Lanzaba una piedra que pesa 2 kilos. ¿Ok? Imaginaros, cuando impacta eso, es energía. Esos son julios que van moviéndose hasta el momento que chocan contra algo. ¿Vale? Entonces ellos gastaban todo esto para atacar contra las fortalezas. Si os fijáis, las fortalezas también las diseñaban de forma estratégica. Siempre han sido de forma cilíndrica. Las paredes no tendían a ser planas, ¿vale? Tenían a ser cilíndricos. ¿Por qué? Porque cuando un proyectil impacta sobre una parte cilíndrica, es muy difícil que le dé en el eje de simetría. Siempre los tiros están desplazados. ¿Qué ocurre? Cuando impacta algo sobre una parte que es esférica, la bola o el proyectil sale desviado y entonces toda esa energía no se para en la propia estructura de la edificación, sino se disipa, ¿vale? La desvío, ¿ok? Es como si vosotros jugando al fútbol, ¿vale? Os pegan un pelotazo fuerte en el estómago, la paráis toda, os hace un daño, ¿vale? Si el mismo pelotazo os da de lado, la pelota os da y sale y continúa, os hace menos daño, ¿vale? Porque vosotros no habéis parado toda su energía, ¿vale? En fin, pues esto es lo que gastaban los romanos en aquella època para defenderse, ¿vale? O para atacar, ¿okay? I veiem uns catxarros romans que l'any passat no els veiem. Conta'ns, Miguel, això què és? Bueno, en este cas són catapultes, ¿vale? Catapultes, les quals les hem executat, ¿vale? Sí. En el IES Eduardo Merello, sí. En la família professional de manteniment, els alumnes del segon de grau mitjà. ¿Vale? Aquella és una altra, és exactament igual o té diferències? Allò és un trebulet. Ara ens contaràs, primer anem en esta. I, bueno, això són unes estructures que gastaven els romanos, no? Per al tema de defensa,
llançar projectils, Sí. pètreos o fèrrics, val? I nosaltres el que hem fet és, a través de material reciclat, per Sí. exemple, les fustes, són dels sobres del nostre centre que es van fer el sostre nou, van eixir molt de residu de Sí. fusta, val? Entonces, aleshores vam pensar des d'aquests residus, vam dissenyar aquestes mesures que n'hi havia, i a partir de les mesures hem dissenyat, hem tallat, hem executat i hem muntat, ¿vale? I ens ha nascut aquesta xiquet, ¿vale? Però anem a veure, això té la seva complexitat de disseny i d'ensamblar i de tot, on heu pres el model i tot, Miguel? Bueno, el model hem dedicat alguna horeta a veure els romanos que gastaven en aquella època, ¿vale? I a partir d'això de documents antics que documenten que gastaven aquest tipus I d'armament. com funciona? Fes com un resum de com la podrien fer funcionar, però no anem a tirar ahí sí. una bomba antiga, Sí, un... la catapulta sí col·locaven el projectil, Sí. ¿vale? Fora pètreo, fèrric o inclús Sí. incendiari, ¿vale? Una bola pega foc. Sí, Aleshores, així porta, en aquest cas nosaltres hem ficat un ressort, una gometa, ¿vale? sí, Y ahí porta una fusta, ¿vale? El cual se carrega, se fica así la bola, fica el carregador, es una fusta en una corda que está allí. sí. Se estira, la catapulta Ah. se acciona y es el proyectil... Això és com un mecanisme de tensió, diguem, no? Correcte. Tensió, distensió, bum. Sí, correcte. Exacte. Quant heu calculat que podria arribar el projectil, a quina distància més o menys, segons el pes, o és difícil de calcular? No, hem fet alguna prova, val? Hem llançat, una prova en un martell. Sí. Un martell, vale, doble bola, de calderer, que pesaria Sí. aproximadament 1 quilo, el posàrem, llançàrem, i és que he llançat uns 8 metres, val? Ahà. Però clar, el que ocorre és que el sol llançament fa una paràbola. El Sí, projectil fa una paràbola. correcte. La paràbola de què depèn? En el punt en el qual para. En el Ahà. qual fa tope mecànic D'acord, el que claro, és la claro, claro. val? Aleshores, a partir d'aquesta paràbola és la distància que pot arribar. Ahà, molt bé. Això està fet a escala, ¿vale? Claro, és Està- una catapulta, una mini catapulta per a veure com funcionava. Correcte, No? La de és una- Roman és seria a una- lo millor més com està la polea aquella d'allà, no? Correcte, més els gran. romans potser tenien uns 8 metres de Ostres, longitud. amb la qual cosa tiraria molt més lluny, claro, Aleshores, per a... més gran, tot és més proporcional, l'efecte palanca és més gran, Artilleria de- la distància és més gran. Anem a l'altre, que té... És més llarg que no sé què és, conta'ns. Això és de trebulet, val? Sí? Val? I això és de contrapès, així porta un contrapès, val? Sí? El qual es deixa... Este té molta energia, val? Així el que falta és una corda en una cistella, val? Sí. Aleshores, el que és que el contrapès, la distància que n'hi ha de giro des del punt de pivotatge a l'extrem, més la distància de la cesta caient, Sí. val? Fa l'efecte látigo, multiplica. Ah, molt bé. L'efecte látigo, aleshores això, en menys tamany, era més potent. Val? Ja ho entenc, o sigui, arribava més lluny i en més... Bueno, la paràbola seria més gran, no? Correcte. Vale. És la diferència d'un altre. Val? Molt bé, molt bé. Bueno, demà veurem in situ tots els experiments que teniu així, perquè tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Així, bueno, n'hi ha experiments per donar i regalar, no? Poquet a poquet anem creixent. Molt bé, i l'alumnat què tal? Bé la resposta tant dels participants com dels talleristes, alumnes que has portat tu, monitors. Clar, els monitors tenim ara mateix, acaben d'arribar, Sí? i clar, ells se senten protagonistes, que estan explicant, aleshores els agrada. Se donen compte que la gent s'escolta, la gent es pregunta, Sí. interactuen, això a ells es crea Home, un poc de protagonisme. claro, són profes, són mestres d'interpares, no? Entre iguals. Correcte. Aleshores, estan motivats. Ja m'han dit que volen tornar un altre dia perquè Molt bé. volen repetir. Molt bé, tal i qual. O sigui, molt bueno, bé. jo ho veig estupendo. Molt bé, Miguel, pues enhorabona. Tu content com a professor d'esta botxeria del taller de ciència. Bogeries fem moltes. Ahir van estar tot el matí muntant, vull dir, això no ve ningú a muntar-ho, sinó que és ell, els alumnes, el Txelo, jo, que s'estan així muntant tot el matí i avui han fet un torn i demà i després demà també, no? Molt bé, correcte.
Correcte, ara anem a per la quàdriga Molt bé. i demà a un rato n'hi haurà una altra parella, sí. Per favor, això és fantàstic. Demà veurem una cosa en la viga o en la quàdriga, ja quan la vegem, que és una cosa inèdita en una bicicleta, però no vaig a fer spoiler perquè demà ho gravarem i tindreu una sorpresa. Per favor, el professorat i alumnat de ciències heu de vindre perquè diu, bueno, això és de cultura clàssica, molt de llatí, no sé. No, hi ha coses de ciència i tenim un taller espectacular de ciència protagonitzat per Miguel Ciurana i el seu alumnat de l'IES, Eduardo Merello, del Port de Sagunt. Una cosa molt interessant és que els xiquets tenen a l'abast, per exemple, polipastos, els quals ells se donen compte de que una mateixa massa en diferentes polipastos les costa molt menys de manejar segons el número de polis que n'hi ha. I això ells, hasta que no ho toquen, no se interioriza i se concepte, claro. Perquè en la pizarreta hemos sufrido. Una cosa és la pissarra, la calculadora, l'ordenador, i una altra cosa és tirar en les mans la força i veure-lo perquè sí, perquè no. Correcte. I jo note si faig força o no faig força. Correcte, així és. Molt bé, doncs este taller de ciència empírica, pràctica. Moltíssimes gràcies, Miguel. Molt bé, a vosaltres. Vive Alberto Contador. ¡Bravo! ¡Bravo!